Vintaxeros, estem aquí, al Penedès, Georgina Sorrosal, una vintaxera avantatjada, diria jo, ens ha proposat un desafiu. Diu, anem a fer un monogràfic dels llevats. Per què aquest tema? Per què creus que el tema dels llevats és un tema interessant? O quines són les discussions que creus que trobarem o els punts de vista que tenim que anar a mirar? Bé, jo crec que és un tema que no se'n parla massa, que la gent que som aficionats al vi, però a més tenim aquest esperit més científic de saber com es fan les coses i quins són els intríngulis dels processos, doncs, bueno, saber com, si és que només hi ha una manera de fer vi, si és que hi ha diverses maneres, quins avantatges té fer-ho d'una manera o fer-ho d'una altra. El pes que té el llevat en el procés aquest, si és molt important, poc important. Exacte, perquè el llevat es troba de forma natural, no? Es troba aquí, es troba a la terra, es troba... Estem pisant llevats. Estem trepitjant segurament bastant. Ostres, pobrets.